L'Associació Cultural Amics i Amigues de l'Ebre, junt amb el campus de la URB, han organitzat una exposició per commemorar el 70 aniversari de la Batalla de l'Ebre. La mostra es troba al Museu de l'Ebre i busca donar una visió humana dels fets amb testimonis de la batalla i fotografies de la vida dels soldats. Així, en aquesta exposició es poden trobar fotografies i documents extrets de diversos arxius de l'estat espanyol i també el testimoni d'excombatents explicant les seves vivències i patiments. Un aspecte molt humà que el comissari de l'exposició, Àlex Cervelló, considera clau perquè es pugui entendre millor el conflicte. La part gràfica l'hem anat recollint de diferents arxius de l'estat espanyol i biografies d'excombatents que hem considerat que tenen una importància clau per a poder entendre la sensació de començar la batalla de l'Ebre i la salvació de sortir-ne viu. De fet, Cervelló ha explicat que s'ha volgut donar una importància destacada al 70 aniversari de la Batalla de l'Ebre amb la voluntat que els supervivents puguin explicar abans no siguin massa grans el seu testimoni. Amb tot, la mostra també recull un nombrós material bèl·lic i recrea un sopar a la trinxera de Corbera d'Ebre. I el material, l'exposició a la trinxera de Corbera d'Ebre, ens ha cedit el material, vam anar, vam mirar que ens podia interessar i hem triat tot això. I com que volíem sortir de la típica exposició de material bèl·lic, armes, fusells, baionetes, tot això hem intentat anar en una part més humana. Hem recreat un ratet d'un dinar, un sopar a la trinxera per a donar aquest aspecte més humà. L'exposició es pot veure fins al proper 17 d'agost.